Hola a tots, soc Víctor de Sonadors de Gradient i avui volem començar una sèrie nova, paral·lela a la que ja portem en dansa, la de Sonant a l'Antigua o Tocant a l'Antigua. Volem començar una sèrie específica per al guitarró, en la que veurem com, bàsicament, però veurem com podem tocar el guitarró en casa, aprendre nosaltres sols. Per què? Perquè sí, sobre la guitarra, el llaüt o inclús la bandúrria tenim molta informació a internet i a YouTube inclús, però no trobem tan fàcilment informació sobre el guitarró. Per això hem volgut fer aquesta sèrie de vídeos. I bé, en este primer farem una xicoteta presentació i res, aguardem que li saqueu profit. El guitarró. El guitarró. El guitarró és un instrument que perteneix a la família de la guitarra i, bueno, encara que hi ha gent que defensa que no, que en si mateix els guitarrons formen una família per se. Però bueno, això no és una cosa que a nosaltres mos interessa demasiado, això ja s'ho deixem als teòrics, que teoritzen sobre la cosa esta. La, la inclusió del guitarró en un lloc o en un altre. Un instrument de corda, això sí, de corda rascat, i és el que ens porta, diguem, replena els temps que la guitarra no, no toca, no acompanya. Això ja ho explicarem més avant. Un instrument molt extens per tota la península ibèrica, les illes també, a Balears, a Canàries, illes de Portugal també, Amèrica, Mèxic, Perú, tota Sud-amèrica té les seues variants, i fins i tot Hawaii, pues coneixen bé l'ukelele, pues sí, l'ukelele és un cosí del guitarra. Se suposa que els espanyols van llevar, bueno, espanyols i portuguesos van llevar aquest instrument a Amèrica i van començar a estendre-lo per diverses geografies. Però bueno, no anem a estendre-nos més en tema d'història ni res. Per això hi ha publicacions que també anirem donant-vos informació sobre aquestes publicacions que sí que hi ha escrites sobre guitarrons o que parlen del guitarró. Ja a poc anirem donant-vos aquesta informació. Anem allà. Guitarró. El guitarró valencià, per dir-li d'alguna forma, per diferenciar-lo d'altres guitarrons, encara que bàsicament són el mateix instrument, podem trobar diverses afinacions així al territori. Nosaltres anem a centrar-nos en l'afinació femella, se coneix com a femella. Se li coneix així en la zona de València. Jo per aquí baix no he... Se li coneix femella per a diferenciar-lo d'una altra afinació que se li coneix com a mascle, que veurem també si li peguem un dia una passadeta. L'afinació femella, o sigui, el terme de femella jo no l'he escoltat mai, referenciar-se al guitarró com a femella, a l'afinació femella, per aquí per el sud, simplement del guitarró. I bueno, això ja estàvem parlant, que se me'n va al cap. Bueno, unes quantes afinacions. Tindríem la primera, la femella, que aniria afinat al quint trast de la guitarra. Val? Tindríem re, sol, do, mi i la. És com si agarrarem una guitarra, li posarem una selleta en el quint traste i polsarem. Aquesta seria l'afinació. En la sableta que la guitarra porta 6 cordes i el guitarró en porta 5. Val? Al llarg d'aquest curs, d'estos vídeos tutorials, me referiré a l'afinació del guitarró la major part de les voltes fent referència als trastes de la guitarra en què concorda. En aquest cas, pues, afinació al 5, val? Al 5 traste de la guitarra. O al 2, que seria el cas del mascle. O al 7, que també s'afina. Però bueno, això ja més avant ho veurem. Ara el que ens interessa és que anem a centrar-nos en l'afinació més comú i més estesa per a aquesta música, que també comparteixen guitarrons en
Múrcia o en Albacete, o Almeria o Balears, també. Comparteixen aquesta afinació. Havíem dit, de la quinta corda a la primera, re, sol, do, mi i la. Val? Havíem dit el quint de la guitarra. Els acords. Nosaltres tenim una taula d'acords que, també aquí, a qui li interessa, se posa, us envia un missatge privat i se la podem fer arribar per correu electrònic. Les postures són les... El que és una postura és la mateixa que en la guitarra, però luego canvia l'afinació, està clar, perquè estem parlant de que estaríem al 5 de la guitarra, és a dir, que aquí jo poso aquesta postura, que seria la de, en guitarra, seria re major, en un guitarró és sol major, val? Exactament igual, si poso aquesta postura, que seria en guitarra, seria la de la major, en un guitarró és re major. Així en aquesta relació van tots els acords. Per això, el que vos dic, és molt més fàcil agarrar una taula d'acords ja feta i aprendre-se'ls i no anar pensant si en el guitarró jo faig esta, li saque 5 i li sume 4 i me dona l'altra. No, molt més fàcil aprendre-la des d'un principi i ja està, no té més complicació. Per això, no anem a enrotllar-nos més perquè si no farem el vídeo massa llarg. Anem a veure els raspits bàsics per a la guitarra. La guitarra es toca de moltes formes diferents, en moltes tècniques, moltes d'elles molt antigues, que ja daten ja de l'època barroca, final del Renaixement, ja podríem identificar i rastrejar aquestes tècniques i encara avui en dia se segueixen utilitzant. Però nosaltres ara anem a començar en la més senzilla de totes, que és un raspit simple. Baixem i rasguegem, igual que en la guitarra. Jo, per exemple, personalment, jo rasguege en estos 3 dits, quan baixen, en les ungles dels dits. Quan baixa, són els que peguen. I per a pujar, en el polze. No té més complicació. El guitarró, tot l'acompanyament que fan, aquesta música, amb aquesta tècnica, podríem dir no, fa corxeres, fa les corxeres. Si la guitarra, quan acompanya, golpeja i raspa, va fer un negres, 1, 2, 3, 1, 2, 3. El guitarró el que fa és fer les corxeres. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aquesta és la seva funció bàsica, més bàsica, perquè ja diem que se pot complicar bastant més la cosa. Exercici, si no estem acostumbrats a tocar en la mà lliure o a rasguejar d'aquesta manera, el més senzill i el més pràctic és començar des de zero. Primer faríem tocs cap a baix, portant el temps, això sí. Quan ja ens sentim més còmodes en aquest raspit, cap a dalt. I després ja els combinem. Algun altre exercici? Exactament el mateix, però en lloc d'anar a negres, 1, 2, 1, 2, aniríem, per exemple, a corxeres. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aquest seria l'exercici bàsic per a la mà dreta. Després, la mà esquerra, ja havíem dit abans que
els acords, les mateixes postures que en la guitarra, no té ningú secret. Tenint en compte que li falta una corda, val? Per tant, per exemple, anem a veure un exercici molt senzill, una J per Re, val? Que tindríem, este seria l'acorde de Re, val? Com el La de la guitarra, i este seria l'acorde de La, com el Mi major en la guitarra, ¿vale? Així no podríem anar fent combinacions d'acordes com us donarà la gana per a fer exercicis. I bé, de moment, jo crec que en això ja tenim prou per a poder començar la nostra pràctica de guitarra. Ja us dic, en pròxims vídeos complicarem un poc més la cosa, anirem més afinacions, més tècniques, més instruments, també de la família del guitarró, no només el femella, també veurem algun mascle, guitarrons més xicotets, també algun timple, canari, alguna... Farem una cosa més extensa. Res, espero que us hagi agradat i res, gràcies.